Ja està. I aquesta guitarra d'on l'has tret, aquesta guitarra? Ah, no és meva. Mira la corda, mira la corda. Jordi, això no es fa. Això és de primer que no es fa. De primer que no es fa de tocar l'instrument d'una altra persona. Exacte. Perquè avui ens visita, entenc, una cantautora. Sí, un artista. Artistassa. Sí, artistassa. Primera catalana en aparèixer al Tiny Desk. I què és el Tiny Desk? Doncs aquesta plataforma amb música en directe, on hi ha el C. Tangana, la Miley Cyrus i un munt d'artistes professionals, i la Lau Noa. La Lau Noa, que ens visita avui perquè presenta tot just aquest 12 de gener el seu primer treball, a dos, es diu. Brutal, eh? No toco perquè no li vull desafinar, però... Fot-li, Rutxi, fot-li. Lau, què tal, com estàs? Molt bé. Benvinguda. Bé, hem procurat no fer-te malbé la guitarra. Passa res. Quan es desafina la corda d'una guitarra? Mira, jo no soc d'aquestes persones que no poden veure ningú tocar el seu instrument. Toca el que vulguis, saps? Sí, sí, sí. Toca la guitarra que vulguis, les notes la vols tocar? Una habanera... Algun acord sé fer, si me la deixes un moment, però no penso, jo fa... No he tingut mai la paciència, t'asseguro, no he tingut mai la paciència per tocar. Ah, una guitarra. I menys, un acord, és que ara me n'hauria de recordar. Va bé pel sol? No. Algo així, no? Va, sona algo, molt bé. Home, no, jo no diria massa que la cosa vagi massa alegre, eh? Flamenco. Ventilador. Què t'ha costat aprendre a tocar la guitarra? Què m'ha costat? M'ha costat que m'agradi més estar sola que amb gent. Això és el que m'ha costat. Uau, que t'agradi més estar sola que amb gent, i això vol dir que has estat hores i hores tocant. Que m'ho passo molt bé amb ella. Això és el que vol dir. T'ho has passat bé, eh? M'he passat molt bé, exactament. 2 anys per aprendre a tocar la guitarra? No, és un procés constant. Fins als 90 espero que estigui aprenent a tocar. Uau! Això és una actitud molt xula. Escolta, estàs a Nova York des de l'any 2014, tu hi vas anar allà a fer de cangur. Ja explicarem coses, vas aparèixer al Tiny Desk. Quan estàs aquí amb nosaltres, i agraeixo moltíssim que hagis pogut passar per aquí, perquè no al Reus, perquè estàs uns dies per aquí a Reus, però de seguida treus un nou disc. Què ens en pots explicar d'aquest nou disc? Us puc explicar que és un disc que per primera vegada l'escolto cada vegada i estic tan feliç que sigui meu, saps? I després tinc moltes ganes que ja no ho sigui més, de deixar-lo anar i que vagi a les cases de qui hagi anat. I que voli, eh? I que voli, exactament. I és un disc de duets amb els meus músics preferits del món mundial. Però és que, a més a més, són músics de referència d'alta qualitat i, a més a més, em crida l'atenció perquè teniu una sensibilitat molt similar. Estem parlant de Sílvia Pérez Cruz, Jorge Drexler, Chris Tile i un llarg etcètera d'artistes. Com anar a la coneixença, per exemple, amb Sílvia Pérez Cruz? A Sílvia la vaig conèixer una vegada molt ràpid a Barcelona, quan jo tenia 16 o 17 anys, i una vegada molt ràpid a Nova York, quan en tenia uns 21 o 22. I vam tornar a connectar a través d'una cançó meva que els artistes catalans aquí a Catalunya van començar a cantar, i ella em va preguntar si era meva, no? I llavors vam reconnectar i allà jo li vaig demanar que cantés aquest tema amb mi. I aquí està. L'escoltem. El suelo se halla inerte, pareciera que la muerte duerme sobre las baldosas, el aliento más profundo, donde el barro está caliente, bajo la calma latente, allí siempre pasan cosas y en los surcos de mi frente, por ejemplo, y hacen besos dados en tiempos ilesos, dignos de poemas y prosas. Y aunque todo es diferente de cómo era en el pasado, a mi corazón cansado le siguen pasando cosas. Si hay que terminarse yendo... Nova duet. Un amb un cor de 1.500 persones, que això és espectacular, que la gent s'esperi que et 12 busqui el tema, o de a la foscor. Però demanem aquesta Sílvia Pérez Cruz, és una meravella, és una exquisidesa, eh? Com conjunteu les veus amb els instruments no és fàcil. Doncs mira, va ser, com en totes les sessions, anar a l'estudi, tenir un parell d'hores, fer la prova de so més ràpid possible, i confiar en que la connexió personal i musical
sostinguessin el moment, no? I jo crec que ho hem aconseguit. Què és el que has pogut anar fent amb aquests artistes en els que has obtingut aquesta col·laboració pel teu disc, que surt ara el 12? Per tant, entenc que no ha sigut fruit d'un mes o dos o tres, sinó que està escampat sobre el calendari mirant de quadrar agendes, no? Exactament, ha sigut quasi dos anys d'anar buscant, anar escrivint cançons també en el moment, no? I després pensar, ah, aquesta persona seria perfecta perquè la cantés, i enviar-li un missatge que em diguessin, tinc un dia lliure, un parell d'hores al maig, no? O al novembre, ah, i jo adaptar-me, no? I poder-hi anar i trobar-me en un bar a Madrid amb ells, o a la seva habitació a Londres, o al menjador a Los Angeles, i gravar-ho, doncs, amb el que teníem, no? O sigui, has gravat en un bar, has gravat en una habitació d'hotel, també has gravat en algun estudi, fins i tot de gravació propi d'algun dels artistes, no? Exacte, sí, sí. Clar, la pregunta que em fa és, aquestes cançons naixien ja molt abans d'aquests dos anys, les tenies ja guardadetes, han anat sorgint sobre la marxa, com han anat aquestes cançons? N'hi ha un parell que són una mica més antigues, deuen tenir uns 4 anys, les altres ja han anat sobre la marxa una mica per l'emoció que aquest procés anés prenent forma, saps? I això per qualsevol artista és tan inspirador, no? Que algú comenci a funcionar i comencis a crear un personatge nou que no existia, que això et dona la inspiració per seguir escrivint. Llavors, moltes cançons aquestes les escrivia entre una gravació i una altra, wow, abans de saber amb qui les anava a gravar, no? Per tant, tu feies la cançó i en quin moment t'enganxa la inspiració? En quin moment tu necessites crear una cançó? El moment més inoportú, normalment, no? Que arribes de casa i has de fer mil coses, o tens la casa feta un desastre i els plats a la pica, i en aquest moment... Tot acumulat, eh? Tot acumulat, en aquest moment és el que prens per dir, ostres, no, és que ho he de fer, no? I és com enamorar-se, no? Com que algú que et passa a tu, no pots fer-hi res i t'asseus allà i surt alguna cosa, i normalment tens la sensació, si funciona, que estàs vivint alguna cosa meravellós, no? Que no ho estàs fent tu, sinó que t'està passant a tu. És molt bonic. Lletra i melodia, surt a la primera, tot va sorgint a la primera, va fluint tot a la primera, i l'has agafat d'aquesta pràctica, o a vegades pares i dius, mira, primer faig una tirada, després vas corregint, o hi retornes i vas redreçant cosetes. Crec que en aquest disc en particular, perquè totes les cançons són més cançó, sí, ha sigut una mica molt més visceral i molt més a la vegada, no? I molt més com un fenomen que s'ha intentat explicar per científics moltes vegades i que no s'ha acabat mai d'explicar. No, acaben de trobar, eh? La manera com pot ser que tu agafis i surti a raig, eh? Tot surti bé avui, guitarra a raig. Tenim més imatges d'aquestes gravacions. Una autèntica meravella, un disc que el podrem gaudir aquest 12, i en aquest cas és Jorge Drexler, eh? Us escoltem. Siendo presa de los sueños de los hombres, cuán cruel resulta ser la soledad, de que tantas bocas olviden tu nombre. Estás cansada de esperar en andenes descuidados por los años, donde antes disfrutabas susurrar en las almas entre dos puros extraños. Libertad, jo t'escrivo... Quina meravella, a més, vau gravar, que és a casa seva, això? Això és el seu estudi de casa, el seu home studio, no?, que es diu, a Madrid. Sí. Que avui en dia els home studios amb poc transqualitat, perquè dius... al vol, està com amb aquesta sensació. És cert. T'agrada gravar així, també? Vull dir, queda més fresc el tema? A mi m'agrada gravar amb gent a qui estimo i amb gent amb qui connecto, tant al carrer com en un bar, com en un estudi, com en qualsevol estudi d'alta qualitat a Los Angeles, saps? Per mi és el mateix, és el que passa entre nosaltres, no? No soc d'aquests músics que està completament emocionada amb aquest micro que he comprat aquí, no? Hi ha molts amics meus que són així. Newman no grau anar. Bueno, exacte, no? Jo soc més de dir, és que fins i tot avui en dia, amb l'altaveu de l'iPhone, que és com la gent escolta música, no? Sí, noia. Gravant amb un iPhone, per mi és la connexió humana mil vegades més important que qualsevol altra cosa.
I aquí és on es deu generar aquesta màgia tan particular de la música que fas tu, i en aquest cas amb els duets que podem veure aquí, eh? Bueno, espero que sí, espero que això transcendeixi i arribi a la gent, també. Transcendeix i arriba. Escolta'm, Jorge Drexler, com us coneixeu, per exemple, o Man Cristyle? Com ha funcionat, com s'han anat generant aquestes dinàmiques, no? Sí, doncs mira, en la majoria d'artistes, per Instagram. Wow! Per jo posar vídeos meus tocant la guitarra i un dia llevar-me pel matí i trobar que el Jorge m'havia començat a seguir, m'havia enviat un missatge dient que li encantava el que feia, que no em coneixia, el Jacob Collier igual, el Cristini no, perquè no, ell no és d'Instagram, està massa als núvols, aquest home. Però la Gaby Moreno crec que també, l'Àngeles Toledano també. En Collier per Instagram? En Collier per Instagram. Vaig tenir un somni, vaig somiar amb un okapi. Saps què és un okapi? No, què és un okapi? Un okapi és un animal meravellós que existeix de veritat. Existeix de veritat, eh? No és un unicorn, no és un... És un animal preciós que és una mescla, és de la família de la girafa, però és una mescla entre una zebra i un burrito. Se vale. És preciós. I vaig somiar amb un okapi. El dia següent em vaig trobar aquesta follow del Jacob i llavors li vaig enviar un missatge dient: "He somiat amb un okapi, devies ser tu." I em va respondre: "Sí, era jo." I ja està. Són meravellosos, són meravellosos. Són meravellosos. Llavors li dic: "Escolta, quan gravem?" Exacte. Quan toquem, no? Vam tocar junts al Blue Note de Nova York el 2021, que em va convidar ell al seu concert. Que xulo. I després el vaig convidar jo al meu concert de Londres el 2023. I allà, uns dies abans, vam gravar aquesta cançó. Has estat al Royal Albert Hall, talonejant amb Ben Folks. Has estat girant amb ell, has estat en prèvia, no? Amb ell, talonera. A més a més, m'ho explicaves, en un altre moment del dia d'avui. Jo sempre he dit, i és el que venies a dir, jo sempre he dit, els taloners ningú els espera. Ningú els espera, no? Ningú l'espera, el taloner. No, no. Però saps què feia? Jo arribava allà. A més, començava amb un tema en castellà, no? Imagina't que tot el públic del Ben Folds són gent que parlen anglès i que escolten majoritàriament música en anglès, i molt americana, molt anglesa. I jo arribava allà, no? Començava una cançó en castellà, la gent es quedava mig parada i jo els deia: "Soc molt conscient que aquí ningú m'ha vingut a veure a mi i que no sabeu qui sóc." I els hi deies, eh? Els hi deia, però després els hi deia: "Però jo no sé qui sou vosaltres, tampoc." Llavors ens posàvem al mateix nivell, tothom reia i ja està, no? I començava el concert i ells amb els cors oberts, no? Se sentia així. I va ser molt bonic. És una entrada espectacular, és una entrada magistral. D'aquí que després te'ls guanyes, no sé si és l'última cançó que fas al concert, Ode to the Darkness, aquesta oda a la foscor, on 1.500 persones, en aquest cas les que vas registrar la cançó, acaben cantant i els fas anar per tu on vols, en el bon sentit. I és meravellós, eh? Vull dir, qui ho escolti toca el cel, ja t'ho dic ara. Va d'així, això? És així, que al final t'has dit els porros? Sí, sí. És poder fer la feina suficientment bé com perquè al final els puguis convèncer que cantin una melodia que no és senzilla, amb una lletra que no és senzilla, i que ho vulguin fer tots junts, no? Amb harmonies, o sigui, partir de l'auditori o el teatre, en aquest cas amb el Ben Folds fins a 5.000 persones, no? Partir-lo en dos i que cadascú canti una part i que soni com sona cada vegada, no? Tenir la fe que ho poden fer, i això és una mica que es contagia i ho fan. Ai, i tot això comença, o ja fum una bona arrencada amb les imatges que estem veient, el seu pas per Tiny Desk cantant una cançó més a més en català. Adéu, goodbye. And for many years I only sang in English because I was too scared of what I would say if I sang in my mother language. And not anymore, and I'm really happy to share a song in Catalan with you. Que s'ha fet per arreu. Podries passar amb mi la nit. És una cosa que a mi m'emociona, i no soc de banderes, però quan sento algú que té l'oportunitat de cantar en català davant d'una plataforma internacional i dir: "Aquest és el català, és la meva llengua, ve de Catalunya",
jo la llengua me l'estimo molt, i el català me l'estimo moltíssim, és una passada, aquí em vas emocionar moltíssim. És molt bonic. No, per mi, tant de bo em pugui fer moltes més de cançons en català, que baixin, que em vinguin, no? Perquè és un idioma meravellós i és molt bonic d'escriure, no? Amb la guitarra especialment, és molt, molt especial. És una meravella. A més, el Tiny Desk, aquell lloc, aquest escriptor així ple d'enredos, que sembla la meva habitació al mig de casa, vull dir, us ho dic ara. Clar, aquí veiem la Laura Noa. Si no teniu massa localitzat, busqueu Tiny Desk i veureu quins perfils d'artistes hi han arribat a tocar. Tangana no, Tangana mai m'ha dit, els hi van posar una taula a banda. Van dir-ne Tiny Desk, però no era ben bé aquest panorama, perquè allò va ser un espectacle digne de veure. Després del Tiny Desk, hi ha hagut un abans i un després? Hi ha hagut un procés orgànic, de fet, perquè el Tiny Desk és una carta de presentació meravellosa per anar a llocs, no? I ho dius i la gent que ho coneix té una reputació, que t'escolten, no? Però sí que això ha d'anar a poc, especialment quan no tens un equip darrere, quan no tens a ningú com jo. Per exemple, no tinc ni mànager, ni representant, ni agent, ni res. Per què no l'has volgut? Perquè no he trobat l'adequat. Això és com el marit, saps? O sigui, has d'esperar a que arribi l'adequat, entens? I fins que no arribi l'adequat, perquè ha de perdre el temps amb algú que no li posaria el mateix amor que li poso jo amb això, no? Per tant, no tinc pressa, jo puc seguir fent-ho, és molt difícil fer-ho sol, però és molt bonic fer-ho sol perquè no s'estima més ningú més que tu, saps? I a més és creure-t'ho i tirar-ho endavant. Lau, ho hem de deixar aquí, però continuem de seguida amb la Paula Llançà, perquè avui allò que fem la prova als convidats, potser li donarem el tomb, i ara veureu com i de quina manera. Fins ara. Va, que ja ha arribat la Paula Llançà al plató. Què tal, Paula, com estàs? Molt relaxada. No que sí? La veu de la Lau em relaxa moltíssim. Cosa que deixa en un estat de tranquil·litat absoluta. Però li deia una cosa important. No t'adorm, et relaxa, que això és molt diferent. Perquè ella em deia, important que la gent no se m'adormi. Dic, no, és d'allò de deixar la ment en blanc, no? Això que costa tant a vegades de desconnectar, doncs la seva veu és com tan tranquil·la que... A més, amb dues persones nerviosetes, com som tu i jo, ja és... Ens va superbé, això. És ideal, eh? És ideal. Escolteu, podríem fer algun tipus de negoci, eh? Jo us gravo el que vulgueu. Vosaltres em pagueu mensualment, no sé... I relaxeu per una estona. O sí, meditació. On demand, directament. Música sota demanda i au. Passa. Per anar a dormir així, com a relaxadíssim, no? Si tenies de relaxació, doncs la música... Escolta, ens solucionaries la vida, eh? Doncs. Què hem de fer, Paula? Avui ella mana. Avui hem pensat que qui portarà la secció és la Lau. Va. Ella ens tocarà alguna cosa i nosaltres dos hem d'anar interpretant què és el que ens està tocant. D'acord. Vale? O sigui, i clar, la música és tan diversa. Ai. Ho parlàvem el dia que miràvem els ocells, i parlàvem d'ocells, d'ornitologia, que dèiem, com pot ser que adivinin quin ocell és amb la quantitat d'ocells que hi ha, no? Pues hi ha molta música, però la Laura ens ficarà proves. I llavors nosaltres hem d'endevinar quina cançó toca. Espero que no fiqui cançons molt complicades i que les puguem adivinar. A veure, som al mateix territori, haurem d'estar bé, vale? Ho provem? Sí. Val, primera prova, eh? Sí. Les tortes són dos, espavila. Vale, va. Sirenita, no? No, bajo del mar. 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 Següent. Puja a l'estiu i munta tu bé. Ai, perdó. I jo també ho volia ser. Vale, següent. Ai. Oh, però quina orella tens, Paula? Però t'ho prometo que no m'has arxivat, eh? Però què és aquesta orella? Però què està passant aquí? T'ho prometo, ¿Qué te va a pedir una emoción? ¿Qué me vas a pedir? Ah, Alejandro Sanz, el corazón partido, clar. És que vaig d'anar tota la cançó sencera per recordar-me quina. El corazón partido. Molt bé, molt bé. Molt guai. A veure aquesta. Home, va, digue-la tu. Yesterday, no? Ai, que bonica, aquesta cançó està bonica. És una meravella aquesta, Yesterday. Molt guai. Que tu sabeu que fas molt bé, perquè si no no cantaríem res. No, a veure què més podríem fer. No n'agafaríem ni una. Més. Ai, boig per tu. Mira-la. Però amb tres notes, eh? Dos.
Però com pot ser això, Pau? No, però jo no l'entenc gaire, la música, eh? No, escolto molta i m'agrada molt, eh? Jo les apillo ràpid, però aquella va més ràpid. Fes-ne una mica més de Vaig per tu. Paola, vas més ràpid. Perquè tinc més a prop. Ens està deixant encandilat. Flipes, eh? M'estan dient a l'estudi de control, Roig, i diu, deu tenir un do, la Paula, és possible. Jo? Sí, sí. Com anem de temps? Jo? Sí, sí, em pots fer alguna més. Em pots fer alguna més. Va, una altra d'aquestes així, eh? A veure. Va, dificilota. Així l'encerta la Paula. Hola. Bon dia. Bon dia, aquesta sí. Molt bé. Bon dia. Molt guai. Ens en vols cantar alguna? Us en canto una. Sí. Us en canto una, però d'una meva o una... Sí. Sí. Una teva, no? Sí. Vinga, us cantaré Wooden Chair. Wooden Chair. Que vol dir cadira de fusta. Cadira de fusta. Que veus així, eh? La típica cadira de fusta i l'àvia... Sí, sí. Saps? Sí, sí, gronxant-se. I aquesta digitació que tens és extraordinària, és bestial, eh? Gràcies. Has pensat en tornar? Aquí? Sí. Aquí? A la Font li pots tornar sempre que vulguis, eh? Vinga quan vulguis, eh? Benvinguda. Escolta, estic per Reus, vinga, programa. I tant, m'encantaria, quan me'n convideu. Tornaré quan vulgui tenir molts fills. Per estar a prop de la meva família, que els puguin cuidar quan jo me'n vagi de gira. Però mentrestant, el món és molt gran. Aquí us els deixo. Estaves girant amb en Folks, ara tornes a girar. Com està el teu planning de treball, de concerts, de gigs, els pròxims mesos? Doncs ara a Nova York i Los Angeles aquest hivern, el que queda d'hivern,
i després tornaré per aquí cap a la primavera-estiu per fer concerts pel territori espanyol. Molt bé. I després tinc una gira a la tardor, que encara no puc dir res perquè és molt, molt especial, però sortirà molt aviat. Aviat, eh? I passarà a prop d'aquí o encara no es pot dir res? Passarà ben a prop d'aquí. Uau! Bueno, doncs ja hi tornem. Home, estarem pendents, ja. I tant. Ho informarem. Absolutament, absolutament. Lau, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i per regalar-nos a... Això t'han escoltat tocar-ho al Royal Arbor, eh? Vull dir, t'han vist. Sí. És una passada, això. Sí, sí. Gràcies. Bueno, és un trosset de tu, no? Així que moltes gràcies per compartir-lo amb tots nosaltres. Ha sigut molt especial, Daniel, que moltes gràcies. I tornem dijous, Jordi. Dijous, eh? Dijous. Un altre artista de casa nostra que ho peta a nivell internacional. Exacte, que també marxa aquesta setmana internacional. Se'ns en va. Se'ns en va. Fins ara. Fins ara aquí, fins ara allà. Adéu, fins dijous. Adéu.